El Vallès Occidental serà industrial o no serà? Aquesta és la premissa que guia la declaració del Vallès Occidental cap a la segona reindustrialització. L'han signat aquest dimecres els 23 alcaldes i alcaldesses del Vallès Occidental, presidents de patronals, cambres de comerç, rectors d'universitat i els sindicats Comissions Obreres i UGT, principals impulsors d'aquesta iniciativa. L'objectiu és sortir de l'actual situació apostant per la indústria com a model de creixement econòmic i liderar així una recuperació real per a tots els ciutadans. La fita d'aquesta declaració en el marc d'altres debatudes i projectades en el mateix sentit com ara el Pacte de la Indústria de Catalunya, és doncs cercar l'acord, el pacte, la complicitat i crear la unitat necessària per tal d'iniciar un treball conjunt que tindrà un full de ruta i unes reclamacions mínimes i legítimes perquè aquest territori posi en marxa la seva immensa capacitat de transformació i opti per fomentar unes mesures determinades de política industrial. Més capacitat productiva i més ocupació com a principals reptes d'una declaració que vol tornar a situar la comarca en un entorn global i posar les bases de la recuperació econòmica i social del territori. També pretén preparar uns reptes de futur que passen per un fons industrial fort i de coneixement, amb mà d'obra qualificada i empresa competitiva. Els nostres pobles i ciutats, el conjunt del Vallès, el conjunt de Catalunya, necessiten realment d'iniciatives com aquesta, que tinguin una singularitat i una visió pròpia i que també siguin capaces d'encaixar amb altres visions, com podria ser el Pacte per l'Ocupació a Terrassa, fins a arribar a construir un disseny estratègic ben estructurat, ben consensuat i, sobretot, molt eficaç i molt visible. A vegades hi ha gent que es queixa o gent que es lamenta perquè no hi ha idees o propostes i que també ho fan quan resulta que sí que n'hi ha. Avui penso que posem sobre la taula un document estratègic, un document ben fonamentat en una anàlisi rigorosa de la situació i de les necessitats. La signatura de la declaració ha estat el primer pas d'un procés que ha de concretar les mesures a seguir. El proper dia 8 de maig hi ha prevista una jornada de treball entre tots els participants per definir les propostes definitives. Les conclusions es faran arribar a la resta d'administracions per aconseguir el seu compromís amb el projecte. Una junta de portaveus urgent ha emès un comunicat en què condemna la crema de la bandera espanyola que s'ha produït aquest dimecres a la seu de l'Ajuntament. Aquest migdia, un individu ha entrat amb enganys a l'Ajuntament i ha cremat la bandera espanyola que hi ha penjada al balcó. La bandera ha estat restituïda de forma immediata. Davant l'incident, tots els grups municipals, Partit dels Socialistes de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Convergència i Unió i el Partit Popular, condemnen rotundament de forma unitària aquests actes delictius que atempten contra la màxima institució democràtica de la ciutat, que representa a tots els ciutadans. Segons la Junta, per responsabilitat constitucional, ja s'ha interposat una denúncia d'ofici perquè la justícia i els cossos de seguretat procedeixin a la investigació del fet. En temps de crisi s'han destinat 2,6 milions d'euros a fer la barrera acústica contra el soroll del trànsit de la C-58 a l'alçada de Badia del Vallès. I és que cada vegada més la ciutadania és sensible al soroll i és conscient dels problemes de salut que provoca. El 30 d'abril se celebra el Dia Internacional de Sensibilització vers el soroll. Per aquest motiu, l'Ajuntament, juntament amb la Diputació, la Generalitat, la Universitat Politècnica i el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Graduats en Telecomunicacions organitzen una jornada sobre aquest tema. Amb aquesta iniciativa, el consistori vol oferir un espai de reflexió adreçat bàsicament al sector públic i professional que mesura i gestiona la contaminació. Per l'Ajuntament de Terrassa és una satisfacció acollir la celebració d'aquesta jornada perquè pensem que demostra la implicació de les ciutats i del món local doncs, en tota aquesta feina de reduir el soroll i de prevenir-ho. I el segon motiu és perquè justament l'Ajuntament de Terrassa en aquests moments està a la fase final d'aprovació del mapa estratègic i del pla de reducció del soroll. Les ponències de la jornada, que se celebra des de fa 19 anys i itinerant per diferents poblacions catalanes, s'estructuren en quatre temes. La tasca de la policia municipal, el control dels sorolls de les activitats recreatives, plans de reducció del soroll en temps de crisi i sensibilització. En total intervindran 11 ponents, professionals de la UPC, de la Generalitat i de 7 poblacions.
Terrassa, Badalona, Barcelona, Santa Coloma de Gramenet, Sant Just d'Esbert i Viladecavalls. El col·lectiu d'aturats més 50 ha protestat aquest dimecres davant l'oficina de treball a Terrassa. Una cinquantena de persones han sortit de la plaça de Baltasar Ragón, carregats amb pancartes i megàfons, i s'han dirigit al carrer Edison. 10 d'ells han entrat a l'oficina on han repartit fulls informatius. Aquesta acció s'ha repetit simultàniament a una seixantena d'oficines d'arreu de Catalunya i a unes 500 a tot l'Estat. Els convocants demanen solucions a la situació que viuen milions d'aturats, protesten contra la reforma laboral del govern i a Catalunya exigeixen que s'aturi el projecte de privatització del Servei d'Ocupació de Catalunya. Están cobrando 40 euros por entrevista y las ETDs que firmen un contrato de trabajo cobrarán de 300 a 600 euros por contrato. Entonces, ¿en qué queda el SOC? ¿En qué queda Foment? Y detrás de las ETTs, ¿quiénes están? Los grandes bancos. Todas las grandes ETTs están los grandes bancos. Siempre especulación y la corrupción. La manifestació és el primer acte de protesta conjunt que organitzen els col·lectius que van participar a la Marxa de la Dignitat del 22 de març. Ja han anunciat que el proper 21 de maig encerclaran tots els parlaments autonòmics. Terrassa ha celebrat el desè aniversari del síndic de greuges municipal, la institució que defensa els drets dels ciutadans davant possibles greuges de l'administració. L'Ajuntament ha convocat aquest dimarts un acte solemne a la sala de plens, en el qual hi han participat el síndic de greuges de Catalunya i els síndics de Sant Feliu, Sant Boi, Alella, Sabadell i Rubí. Amb la mirada posada al futur, la síndica municipal ha agraït la bona acollida de la ciutadania i el suport de l'Ajuntament, que facilita la seva tasca. El que ara ens toca fer, els que estem aquí, la ciutat de Terrassa, tota la societat civil, l'Ajuntament, les institucions, és seguir treballant per defensar els drets. I aquests drets, penseu que no és només la Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 48, sinó que els drets estan en permanent evolució. Per la seva banda, el síndic de Catalunya ha reivindicat la independència d'una institució que defensa els drets fonamentals de les persones com a forma d'enfortir la democràcia. Ribó, que ha fet una crida a la participació, ha coincidit amb l'alcalde en la necessitat de millorar la transparència per acostar-se al ciutadà. És com si de dalt cap a baix es anés facilitant un conjunt d'informacions per interessar la gent sobre el públic, sobre el que és públic. El dret d'accés és a la inversa. Tothom, qualsevol de vostès, en el moment que s'aprovi el dret d'accés, ha de poder tenir tota informació. Refereixo a la transparència. He insistit moltes vegades que crec que aquest és un valor fonamental. L'entenem com la base imprescindible de l'honestedat, de la qualitat i l'eficàcia en la gestió dels afers públics, de la bona política, del servei a la ciutat i a les persones. La transparència és també la clau per la confiança en les institucions, com no pot ser d'una altra manera. En els 10 anys de funcionament, 6.000 persones s'han adreçat a la sindicatura i s'han tramitat 1.400 expedients. El primer síndic, entre el 2004 i el 2010, va ser Joan Sales, mort el passat mes de març. El va succeir l'actual síndica, Isabel Marquès. Una desena de ciutadans han llegit alguns dels articles inclosos en la Declaració Universal dels Drets Humans. L'apunt musical a l'acte l'ha posat el guitarrista Víctor Cervilla, alumne de l'Escola Municipal de Música. Sense canvis substancials. Així s'ha presentat aquest dimecres el calendari de preinscripcions per les escoles bressol pel proper curs 2014-2015. Les dates a tenir en compte són: del 5 al 16 de maig es podran presentar les sol·licituds, el 27 de maig es publicaran les relacions baremades, el 28 s'obrirà el termini de reclamació a les relacions baremades, fins al dia 30. El 29 de maig serà quan es celebri el sorteig a la Casa Germain. I finalment, el 5 de juny, es publicarà la llista definitiva d'alumnat admès, per tal que els pares puguin formular les matrícules als pertinents centres del 9 al 13 de juny.
El total de places públiques pel curs vinent és de 1.011 a les escoles bressol municipals i 258 a les llars d'infants de la Generalitat. Les vacants són 739, 634 a les escoles bressol municipals i 157 a les llars d'infants de la Generalitat. Amb aquestes xifres es manté l'oferta del curs anterior. Entre les millores destaca la flexibilització de l'oferta i la creació d'espais de suport a les famílies que es van engegar al curs anterior. Amb un espai també compartit en serveis socials i aquest any han tornat a funcionar dos grups. La tipologia del servei és diferent, tant a Girabol com a la resta d'escoles, perquè cada any el grup de famílies té unes característiques diferents i en funció d'aquestes característiques s'organitzen les activitats i els horaris i les sessions. Al llarg dels últims anys i amb el que podrien situar també aquest mandat, l'educació infantil i sobretot amb el tram 0-3 anys ha estat un dels eixos prioritaris i fonamentals de l'actuació municipal en matèria educativa. Tota la informació sobre les preinscripcions es pot consultar al web www.terrassa.cat/escolesbressol. L'Ajuntament i l'Escola d'Enginyeria Electrònica impulsen un nou curs a l'aula d'automatització i robòtica, adreçat als alumnes de batxillerat tecnològic. Aquest dimecres a la tarda ha tingut lloc la 8a edició d'una trobada amb els professors dels centres d'ensenyament perquè apropin els seus alumnes als dos nivells de formació, l'un el curs d'introducció a la programació bàsica i un altre curs avançat pels alumnes que ja han treballat amb els equips. El Servei d'Universitats i Societat del Coneixement manté aquestes trobades amb els centres d'ensenyament pels bons resultats d'anteriors edicions. Pensem que és una llavor que estem sembrant en aquest àmbit. Per exemple, unes dades dels darrers dies. Fa poc vam fer aquí a l'escola, en aquesta escola també, el Mercat de Tecnologia del Vallès, on participen escoles de tot arreu, però en concret a Terrassa van participar un nombre important d'escoles amb molts projectes relacionats amb la robòtica i l'automatització. Això vol dir que aquesta llavor que estem tenint comença a funcionar. A la presentació del nou curs d'automatització i robòtica hi han assistit representants del Servei del Coneixement de l'Ajuntament, del curs i de la Universitat Politècnica. El Club Natació Terrassa va donar diumenge un pas important de cara a evitar la promoció de descens quan queden dues jornades per al final de la fase regular a la Copa Catalunya. La victòria per 72-58 contra el Sant Fruitós, un rival directe, deixa els de Vicente Gómez en 11a posició amb el mateix balanç de 13 triomfs i 15 derrotes que el desè, l'Artés, que marca la frontera de la salvació. Partit molt equilibrat durant el primer temps, però amb un quart per cada equip en la segona meitat. Els visitants dominaven per 7 punts a l'inici de l'últim període, però un parcial de 33-12 dels agarencs en els darrers 10 minuts els va donar la victòria. Dissabte, a Sant Adrià, un altre dels equips implicats en la permanència, el Natació buscarà un triomf que li permeti sortir dels llocs de promoció. Qui està obligat a disputar la promoció de descens és el Sant Pere Solmania, que haurà de reaccionar en les dues darreres jornades si no vol baixar directament de categoria. El conjunt de Xavi Camacho va perdre per 82-54 contra la Unió Esportiva Sant Cugat en un partit on els terrassencs només es van mostrar combatius en el primer quart. A partir de llavors, clara superioritat dels locals. El Sant Pere, que diumenge rep el Gavà, ocupa la 13a posició, però només una derrota dels llocs de descens. De fet, l'esfèric no li va ajudar gaire en el seu compromís de diumenge, després de caure per 30 punts de diferència, 80-50, en la pista del Reus Ploms. Els reusencs, juntament amb el Sant Pere i el Vendrell, estan lluitant per no acompanyar els de Manel Blanco a la primera catalana. L'esfèric s'acomiadarà de la seva afició aquest dissabte, rebent el grup Barna. Aquesta cistella de Cèlia Garcia en l'últim segon de la pròrroga va donar la victòria a la Jet B davant del Club Natació Terrassa per 57-56 en un derbi intens i emocionant disputat aquest diumenge a Can Jofresa entre dos equips que arriben a la recta final de la temporada en el millor moment de forma.
El conjunt de Jordi Segura, que està lluitant per no baixar de categoria, es jugava molt més en aquest partit davant d'un Natació que l'únic al·licient que té és pujar algun lloc més a la classificació. L'equip de Jordi Associats va gaudir de mínimes avantatges en el marcador, però el seu joc va ser molt irregular, amb moltes pèrdues de pilota i davant tenia un rival que no volia llançar la tovallola fàcilment. Un triple d'Alba Torres va permetre als locals empatar el partit a 48 i forçar 5 minuts extra. A la pròrroga, el Natació va tenir a les seves mans l'opció d'emportar-se el triomf, gràcies a les accions individuals d'Anna Vidal, autora de 5 punts en aquest temps afegit. Però la Jet es va mostrar molt combativa en tot moment i la cistella final li va permetre emportar-se 2 punts molt importants. Quan queden 3 jornades per al final de la fase regular, el conjunt de Segura ocupa la 14a posició. Una victòria diumenge a Olesa el salvaria automàticament del descens directe, tot i que la promoció està obligada a disputar-la. Per la seva banda, el Natació, 8è classificat, avança al seu partit, que el jugarà aquest dijous al Pavelló del Bonaire contra el Viladecans B. L'assessoria Vallparadís s'ha assegurat el primer lloc de la fase regular de la Lliga Nacional de Corfbol, quan queda una jornada per al final, per la qual cosa els agarencs tindran un encreuament més assequible en les semifinals del play-off pel títol. Dissabte, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va derrotar per 27-12 el 5è classificat, el Montcada, un rival que encara té unes mínimes opcions de classificar-se per al play-off. Els visitants van oposar resistència durant la primera meitat, ja que al descans el Vallparadís només guanyava per 11-6, però en el segon temps els terrassencs van ser superiors. Xavi Blázquez i Patricia San Juan, amb 7 i 5 punts respectivament, van ser els màxims encistelladors del partit. El Vallparadís tancarà la lliga regular visitant el Vacarisses. El rival dels agarencs en les semifinals del play-off és ara mateix el Castellbisbal, quart classificat, però també podria ser el KC Barcelona, que ocupa la tercera posició. Precisament el conjunt que dirigeix el terrassenc Albert Midanya va derrotar a domicili el Sant Llorenç per un contundent 5-29. Un marcador que deixa ben clar la diferència existent entre tots dos equips. El Sant Llorenç rep dissabte la visita del Montcada. Cuina Vallès posa en marxa per primera vegada a la comarca el passaport gastronòmic, un instrument que busca fidelitzar el client. Ho fa amb un petit llibret, el passaport, en el qual hi figuren els 12 restaurants associats a Cuina Vallès. Tenir-lo dona dret a un descompte d'un 20% a la carta. Per cada àpat, el restaurant segellarà el passaport. El client rebrà diferents premis en funció dels segells que hagi aconseguit. Com més segells, més importants seran aquests premis. La presentació del passaport gastronòmic s'ha fet a Can Vinyers, un dels restaurants del col·lectiu Cuina Vallès, on hi han estat presents representants dels ajuntaments de Terrassa i Matadepera, així com la presidenta del Consorci de Turisme del Vallès Occidental. Ens va semblar que potser també era una idea bona per fer-ho a la nostra comarca i fer-ho amb els restaurants que som de Cuina Vallès, així podíem fidelitzar una miqueta més el client que anés seguint la ruta dels restaurants. Més promoció per la comarca, més promoció pel turisme, més promoció per cada restaurant, per la cuina vallesana. Seguim amb la nostra línia, el nostre camí i la força que tenim i les ganes, que això no ens para. Amb 6 segells, el passaport gastronòmic s'aconsegueix una classe de golf al Vallès Golf, amb 8, un cap de setmana per a 2 persones a l'hotel Barcelona Golf. Amb 10, una nit a l'hotel Hilton La Mola i amb 12 s'entra en un sorteig per un àpat al segon millor restaurant del món, el celler de Can Roca. El xai de Collserola dona nom a la primera jornada gastronòmica que es celebra des del 26 d'abril fins al proper 4 de maig i en la que hi participen 3 restaurants de Terrassa, el Cel de les Oques, Caprits i la Terrassa del Museu. Aquests establiments, com en anteriors jornades, han realitzat diferents plats elaborats amb la base d'aquest producte, oferint un ampli ventall d'elaboracions en cadascun dels establiments. En total són 13 els restaurants, tots ells de 10 municipis a la comarca, que participen en aquestes jornades que organitza el col·lectiu de cuiners Cuina Vallès i amb la col·laboració del Consorci de Turisme del Vallès Occidental i el Consorci del Parc Natural de la Serra de Collserola. Amb la voluntat de recuperar els productes agroalimentaris de la zona, potenciar el producte de proximitat i recuperar varietats tradicionals, aquest col·lectiu ha arribat a un acord de col·laboració amb l'empresa de Sant Cugat de Pastura a fi de poder oferir en les cartes dels restaurants d'aquest col·lectiu aquest producte local recuperat del territori i de qualitat de la comarca. De Pastura, per la seva part, ha signat un conveni amb el Consorci del Parc de Collserola per la comercialització del producte xai de Collserola.